La victòria del poble. Visca, visca, visca. Fes a néixer les torxes, eh? És que sí. I ens emocionàvem quan arribava aquell home amb bastó centenari o aquella dona en cadira de rodes. Les forces del desordre provocaven la primera sang. Els que havien de protegir els ciutadans de la violència ens violentaven, ens colpejaven, ens feien sang, ens tiraven a terra, trencaven vidres, esbotzaven portes, destrossaven taules i cadires. Els havien cridat que anéssim a por ellos i anaven a per nosaltres. I ens aplegàvem a les portes de les escoles velles, perquè sabíem que l'urna de les escoles velles era l'últim i el més important símbol de democràcia i de la voluntat popular de voler ser. Si anem tots a una, tot és possible. Prou desmatossar-se entre nosaltres. On s'ha vist? Tornem a fer costat al nostre veí, que volia el que volem tots, la independència de Catalunya. Visca Catalunya! Visca!